Bé, col·lega, bé, així tenim els Ludi Saguntini Virtuals 2021, la temàtica del qual són els Ludi Kerealium. Seran uns jocs, unes activitats proposades entorn a la deessa Ceres o Demeter. Informació general, com sempre els Ludi presencials eren en abril, doncs aquests Ludi virtuals també seran del 19 al 23 d'abril, del dilluns al divendres. La temàtica central serà, com hem dit, la deessa Ceres o Demeter, i el plantejament són els tallers. Estem parlant dels Ludi virtuals. Val? Obrirem tota la documentació, material, vídeos, els tallers per a que vegeu el contingut dels quals ara parlarem, abans del 19 d'abril, el 6 d'abril, i després que s'acabe el 23 d'abril continuaran oberts, d'acord? El 6 d'abril és dia dimarts, d'acord? Doncs atents, a través de la web, a banda de compartir-lo cadascú en les nostres xarxes socials, el referent per a tota la informació serà culturaclàssica.net. A banda, en xarxes socials, la web de la Domus Baevia, n'hi ha un Instagram, un Facebook, un Twitter, farem un Facebook temàtic sobre els Ludi Saguntini virtuals per a que puguem posar ahí totes les nostres activitats i idees per a compartir coses, tot el que vulgueu, d'acord? Així està cadascú qui s'ha responsabilitzat un poc de coordinar totes les propostes de la pàgina web, dels tallers. Hi haurà, a banda dels tallers, activitats en les xarxes socials, en Instagram sobretot, en Twitter, per a que l'alumnat pugui acombollar-se cada dia, d'acord? La il·lustració, el cartell d'enguany entorn, com hem dit, a Ceres, a Demeter, del Cerealia, és aquest cartell tan xulo, no? Així estan com fent el mosaic, així ceràmica, així estan retallant que si la deessa, que si la teniu, a Ceres, en les mesures sempre de seguretat, perquè sabeu que encara, ara ho veurem, encara que són ludivirtuals, la Domus Baevia, el Museu de l'Escena Grecollatina i els jaciments continuen la seva tasca presencial, d'acord? Bé, l'organigrama serà aixina. El dilluns 19 la proposta serà obrir 2 tallers, tot relacionat amb la deessa Ceres, així la teniu. El dilluns Tempore Capto i Mitològica, el dimarts mosaic i ceràmica, el dimecres el taller d'indumentària i ornamenta, el dijous el de cuina i militària, i el divendres, últim dia, una dansa per a fer amb l'alumnat i les monedes, i la invocació a la deessa Ceres també, no? Així teniu un poquet més en concret els tallers dia a dia. N'hi haurà 2 de cada dia. El dilluns tenim, com hem dit, el de Tempore Capto, així sobre els cerealis, i l'activitat fer un calendari romà. També podeu optar per fer en la vostra aula, en l'alumnat, el taller de mitologia, mites relacionats sempre amb el tema que proposem per acompanyer-nos tots en un mateix tema, Ceres, i l'activitat és això, la representació, un punt de lectura amb els atributs de Ceres. El dimarts passem als mosaics, la tessel·la, l'oficina, el taller de tessel·les. L'activitat és fer un mosaic, i també la ceràmica, com s'elabora, i es proposarà decorar un plat de ceràmica amb motius del mite de Ceres. El dimecres el taller d'indumentària, com es vestia Ceres, i fer una fíbula, és la proposta. El dimecres també ornamenta, joies i ornamentació de la deessa Ceres, no oblideu que és el tema dels ludivirtuals que proposem, i fer un accessori d'espigues propi de apropiat a la deessa Ceres. El dijous tenim la cuina, com fer pans romans i fer els liba, un libum, no? També el dijous l'oficina militària. Ja veieu que tot està relacionat amb el Ceres, amb la deessa Ceres. L'exèrcit, els soldats, com menjaven, que feien el frumentum,
i l'activitat Loculus. Què serà això? Què serà el Loculus? I l'últim dia, el divendres, una dansa grega per a ballar amb el vostre alumnat, aquest espectacular taller sobre monedes, encunyar-li a una moneda, i també el taller Teatròpolis farà una invocació a la deessa Ceres amb una activitat de dramatització. A banda, presencialment, prèvia reserva a través de del web de la Domus Baebia, tindrem els tallers dedicats i enfocats d'alguna manera a la deessa Ceres en la Domus Baebia de Charo i Amparo, els jaciments, la Domus dels Peixos i la Via del Pòrtic, allí en la plaça de la Moreria, i Gemma López i Teatròpolis en el Museu de l'Escena Grecollatina en la Casa dels Berenguers. Tot això prèvia reserva en la web de la Domus Baebia, d'acord? Així estan els tallers que ofertarà la Domus Baebia, de Balneat Ungüenta, Tessel·la, Escriptura, Lucerna, Ceramiquer, sempre amb una cura exquisita i precisa de les normes, com no podia ser d'una altra manera, d'higiene, de distància social, mascareta, etc. Les restes arqueològiques, com hem dit abans, i el Museu de l'Escena Grecollatina. Recordeu que s'ha de reservar mitjançant la web de la Domus Baebia, el mateix, amb un protocol de seguretat estricte i segur per al vostre alumnat. Se publicarà la tradicional, clàssica i d'una qualitat increïble la revista Saguntina Digital, si teniu l'enllaç. El certamen Hermes, la 8a edició, continua, i a partir del 3 de maig podreu compartir tot allò que vulgueu de les vostres activitats de la setmana dels Ludis Saguntini virtuals amb la resta de les companyes i companys clàssics. Us passem baix l'enllaç per a poder compartir-les en un document col·laboratiu. No oblideu que per protecció de dades heu de demanar permís als menors per a poder publicar les seues fotos, vídeos, etc. D'acord? Gràcies plurimas. Connecta't als Ludis Saguntini virtuals.